un dia, nosaltres som el grup que hem treballat la catedral de Sant Guiu, i aquest grup està compost per l'Òscar Gómez, el Sergio Carrillo, el Diego Artos i jo, el David Amigo. I ara us el passarem i esperem que us agradi. La catedral de Sant Guiu és un temple dedicat al culte catòlic, situat a la ciutat de Prague, República Txeca. Forma part del conjunt monumental del castell de Prague. La situació és el robot que es mou, aquesta que hi ha aquí. Aquest bucle d'aquí el que fa és que avanci seguint la línia negra. Després para i fa un gir petit, espera un segon i tira cap endarrere per sortir de la catedral, perquè pugui sortir. Avança, surt de la catedral, torna a fer un petit gir per recol·locar-se la línia i aquesta ja és el bucle que fa que segueix la línia negra al voltant de la catedral i quan arriba aquí, torna a parar. Hola. Aquesta és la programació del robot, d'un robot que hi ha dins, que el que fa és encendre i apagar unes llums. Quan detecta que passa el robot, que es mou, les encén, aquesta s'encén i s'apaga cada mig segon, aquesta cada segon i mig i cada dos segons, i aquesta és la versió gràfica. Si no veus l'altra, i la versió matemàtica, aquí. Sí. Què vol dir? És la versió matemàtica, canvia. Aquesta és la versió gràfica, són diferents però fan el mateix. El robot fa el que acabo d'explicar, entra a la catedral, detecta la paret d'aquí, surt i dona la volta. Això és una càmera que funciona per fer, que el que fa és ensenyar com s'encenen les llums. Allà a dalt a la dreta hi ha una. Això és l'interior de la catedral. Sí, el robot s'encén. Ara, si voleu passar un recopiu, queda més bonic que per la voz, per el vídeo. Com podeu veure, les llums es mantenen acceses tota la volta. Aquesta és la CPU, aquesta és el robot, és la CPU que controla el robot, és el robot que ensenya. És el que ha ensenyat que... Thank you.